Hem vist com arribava un virus que s'emportava milers de vides per davant. Hem vist com un sistema sanitari que portava anys patint retallades i privatitzacions es col·lapsava. Hem vist com els governs posaven per damunt els interessos de les empreses abans que la vida de les persones. Hem vist com els bancs i l'IBEX 35 preparen una nova ofensiva davant la crisi per tornar a endeutar-nos encara més. Hem vist com militaritzaven els carrers i les institucions avançant en el caràcter repressiu i autoritari de l'Estat. El règim del 78 està tocat i pretén imposar-nos un pacte de reconstrucció per continuar explotant-nos 40 anys més. Pretén aprofitar l'estat de xoc per cuinar un pacte d'estat que imposa la pau social i arracone la dissidència política. Però ara la seva debilitat és per nosaltres una oportunitat. Només n'hi ha una opció i l'aprofitarem. Organitzem-nos per canviar-ho tot. Organitzar-nos per la independència dels països catalans, perquè és l'única via per aconseguir la llibertat del nostre poble. Organitzar-nos per exercir el dret a l'autodeterminació. Organitzar-nos per construir el socialisme, per posar l'economia al servei de les persones i no del capital. Per uns serveis públics de veritat, per posar l'economia sota control popular. Per repartir el treball i la riquesa, redistribuïm-ho tot. Organitzar-nos per una república feminista que acabe amb totes les violències masclistes històriques. Avui, 25 d'abril del 2020, l'esquerra independentista fem una crida a organitzar-nos, perquè cap pacte d'estat ha significat més llibertat per les treballadores dels països catalans. Organitzar-nos també per assumir com a societat les tasques de cura i posar la vida al centre de l'economia. Perquè la pau social només ha empitjorat les nostres vides. Perquè reconstruir el règim significa continuar ofrenant noves glòries a Espanya. Perquè volem el pas sencer. Organitzem-nos per canviar-ho tot.